Per la nova fàbrica, i ja en són dues a Callús. Estem contents d'aquesta febre que s'ha instaurat al costat dels dos rius més treballadors d'Europa, el Llobregat i el Cardener. I la febre continua amb els Gallifa, els Bertran de Manresa, els Cases de Sant Benet, i m'he assabentat que el governador acaba d'autoritzar el Bonaventura Torrentor a fer l'ús d'un nou salt d'aigua per la nova fàbrica de Sallent. L'enhorabona per aquesta efemèride de progrés de país. Catalunya i l'Església són dues coses de la nostra terra que és molt difícil d'explicar. Com vostès saben, en aquests moments de canvi i pessimisme són necessàries forces renovadores, però disculpen un regionalisme popular i conservador. L'únic antídot contra el regionalisme liberal
És a dir, aquell que ve de dalt i el poder central, i contra la revolució violenta i la discussió social. Perdoni, hi ha maneres de fomentar l'esperit social de les nostres treballadores? Mireu, si no, els avantatges de la colònia, com la que hem construït en Tius. Un cicle econòmic tancat. Treballen, cobren i subhasten a l'economat. El diumenge, el capellà els allissona a l'església. Els més àrbits s'ho gasten a la taverna, que també és nostra. I els més treballadors els deixem tindre un hortet. Una idea excel·lent. Per què? On anirien que estiguin millor? Treballen sota cobertes i plou no es mulla, no com els pagesos que sempre han d'estar pendents del temps. Tenen treball i casa per tota la família i per tota la vida. Escola pels nens. I els hi donem tot ben mastegat. Només s'han de preocupar de casar-se i reproduir-se. De fills, els que li oblidem. No sent, senyors industrials, els presento a l'excapità general i oncle de l'amo de la fàbrica nova, el senyor Eulogio Despujol. I us faré unes pinzellades del nostre convidat. Té arrels callosenques. Ha estat governador a Cuba i Filipines fins a la seva independència. És un heroi de guerra. Va capturar el separatista Rizal a Manila. I ha estat, fins fa pocs mesos, excapità general de Catalunya, haver d'enfrontar-se al tancament de caixes dels porters que no volien pagar impostos. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pero voy a dirigirme a ustedes en la lengua de la nación española. He dado todo mi apoyo a mi sucesor, Dan. Y apoyo muy firmemente que él haya intervenido una declaración que se ha publicado en la Reina y Sexta, ese panfleto, inspirado en las bases de Manresa, la capital de la comarca de Bages. Y estaba inspirado por unos hombres perniciosos, un tal Guimerá y un arquitecto Domènech y Montaner. Perdone, capitán general, pero el gobierno que le nombró, y a ver, nosotros, los del ministro Dato y Polavieja, que eran nacionalistas, los hicieron dividir. Y está claro que España es irreformable. Mira, vosotros aquí nunca habéis sido moderados. Nunca Cataluña ha sido moderada. Por eso estoy dando pleno apoyo al nuevo capitán de la Guardia Civil, don Miguel Abril y Letamendi. ¡Viva la Guardia Civil! ¡Y a la gente! Las fuerzas que vienen de refuerzo de la población de Cardona. Gracias a ellos podemos estar aquí hoy muy tranquilos superando estos arrabales separatistas y perniciosos. Señores, no, yo solo puedo hablar, no me interrumpa, por favor. No me interrumpa. Puedo hablar con carácter de experiencia, porque solo los militares, lejos de nuestra estimada patria, cuando estamos lejos, como por ejemplo yo mismo, en Filipinas o Cuba, desgraciadamente perdidas ahora, pero por suerte, desde el Tratado de París nos han dado nuestra presencia en tierras de África, ya sea en Río de Oro o en Guinea Ecuatorial. Senyors, el recordo que les nostres institucions s'estan sentint des de darrere la taula i el recordo que s'han de preparar per la inauguració. Ens preparem-nos. No, si no protesto, no faig això. Au, va, tiens, deixa-ho. No, jo vull hablar en espanyol, sobrina.